Donem a conèixer i entrevistem regidors i regidores de l'Ajuntament de Premià de Mar. També aquells que s'han incorporat a mitjans d'aquesta legislatura, com és el cas de Marta Solà, regidora de Crida Premianenca. Marta Solà, benvinguda. Què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Marta Solà, que forma part d'aquests escollits dins del consistori premianenc, va néixer a Premià de Mar el 9 d'agost de l'any 1976. Va substituir a Paquita Guirao en el darrer ple al consistori de Premià de Mar com a regidora representant de la coalició Crida Premianenca Poble Actiu. És llicenciada en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona. Va exercir, per tant, com a advocada durant uns anys i posteriorment va fer oposicions i actualment treballa com a gestora processal al Jutjat de Violència sobre la Dona a Granollers. Des de l'octubre d'aquest any també col·labora com a docent al Centre d'Estudis Jurídics del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda i entomar aquesta feina que comença a partir d'ara. No serà fàcil substituir a Paquita Guirao. No, moltes gràcies primer per l'oportunitat de venir a expressar-me. No serà fàcil, perquè la Paquita ha deixat un llistó molt alt i ha estat aquests anys treballant molt i, com sempre, i com és ella, que està sempre i ha estat sempre a molts moviments i a molts col·lectius i ara com a regidora ha fet una gran feina i la veritat és que m'ha deixat el llistó molt alt. Marta, jo us aniré fent una sèrie de preguntes, o si més no, fins i tot a nivell de test. Completeu la frase, per exemple. Hem de completar la frase. Vinga. Marta Solà serà una bona regidora per? Bé, crec que seré una bona regidora perquè, tot i que porto poc temps a dins de Crida Premianenca des de les eleccions del 2019, mesos abans, que m'hi vaig posar com més seriosament, he estat sempre molt posada dins de moviments socials, dins de col·lectius i xarxes del poble des de sempre i crec que l'ajuda o el treball que jo vaig poder fer o que segueixo fent dins d'aquests col·lectius i dins d'aquestes xarxes, doncs ara el puc fer des d'un altre vessant, que és des de la vessant de dins de l'Ajuntament, i anar portant aquestes idees i aquesta manera de fer en l'Ajuntament. Sempre treballant, evidentment, per totes les veïnes i tots els veïns de Premià. Des de fora, diguéssim, des de l'associacionisme, des de les entitats, un pensa, faria coses i voldria fer... I ara ja tocarà fer-les, Per tant, ja veurem com es va portant a terme tot això, o quina diferència hi ha entre veure des de fora, o des de l'activisme, també, o des de la institució. De tot el bagatge acumulat en tots els àmbits, ara parlàvem de l'associacionisme, però també parlàvem de l'àmbit curricular, quins aspectes de la vostra vida considereu que us fan més apte per assumir aquesta responsabilitat? Bé, crec que el bagatge, com bé dius, de participar en tots aquests moviments socials i en tots els col·lectius i haver tingut aquesta pertanyença, aquestes xarxes i tot això fa realment que tinguis aquesta curiositat d'experimentar aquesta ajuda que puguis donar o aquesta manera de treballar des de l'altre punt de vista, que és el punt de vista institucional. També la meva formació crec que també em permet estar com a regidora i entendre molts dels funcionaments de l'Ajuntament i és una experiència que havia volgut provar sempre i espero que sigui una bona experiència. Per què és diferent Premià de Mar? Per què és diferent? D'una altra població. Bé, crec que Premià té moltes coses positives, sobretot en aquesta vessant més social, més comunitària. Crec que s'han creat a Premià molts col·lectius, moltes associacions i crec que és un poble molt comunitari, que la gent s'ajuda molt. S'haurien de crear més aquestes associacions i aquestes xarxes, però penso que és diferent a altres pobles perquè és un poble que
pot ser molt més, pot ser molt millor del que és, no? Té una base... Això ho diu perquè ha nascut a Premià de Mar? Segurament perquè ha nascut a Premià de Mar. però sí que és veritat que és un poble que pot ser molt millor, no? I que la base que té del moviment social, de la gent, de la comunitat, el pot fer molt gran, no? I també des de l'Ajuntament hem d'intentar que això sigui així, no? I donar veu i donar participació a tots els veïns, a totes les veïnes de Premià que vulguin expressar i vulguin fer de Premià algú millor. Perquè quan estaves estudiant a l'Autònoma, per exemple, et diuen, tu ets de Premià, no? Ah, sí, per tant, platja... Correcte. Sí. Com els explicaves que era? Perquè realment és així, Premià és diferent el que un pot pensar d'entrada, no? Sí, és diferent, clar. Jo quan deia, no, visc a Premià, ai, que bé, no? És això, tot el dia a platja, tot el dia sol, tot el dia... Sí, però Premià és un poble molt gran, no? També quan els deia, bueno, és que Premià no és un poblet, o sigui, Premià no té 500 habitants ni 2.000, és que en té quasi 30.000. Llavors, és una quasi miniciutat, no? Hi ha molta gent aquí a Premià, hi ha molta gent de moltes procedències diferents i llavors, bueno, Premià és un poble divers, no? I és un poble, pues això, no només de sol i platja, sinó de moltes altres coses, no? Perquè hi ha molta gent que viu a Premià i tota aquesta gent que viu a Premià conforma Premià tal com és, no? I vivim molts en poc tros. I vivim molts en poc tros, i Premià està sobreurbanitzat, sí. I esclar, això llavors fa com a contrapartida, com tu veus, que hi hagi més voluntat d'associar-se i de... Bé, no sé si seria molt bé per això, però sí que és veritat que clar, que està sobreurbanitzat Premià, és una cosa que ja se sap i ja veiem, no? I per això, des de Crida Premianenca també estem com sempre dient que intentant que no s'urbanitzin més parcel·les que ara queden com podrien ser d'equipaments, Transmesa, Can Sant Pere, el que sigui, no? D'aquestes, però sí que és veritat que sí que està sobreurbanitzat. No sé si per això es creen més xarxes comunitàries o no, però és veritat que en un poble on hi ha molta gent i vivim apilats uns sobre dels altres, suposo que les comunitats de veïns i les xarxes que es creen per ajudar-nos són més grans. Regidora, imagineu-vos que no hagueu estudiat dret. Heu fet medicina i heu de posar un diagnòstic a Premià de Mar. Val. Bé, no diré que està ferit de mort perquè també seria una mica dràstic, però que li cal un bypass. Sou el metge, eh? Sí, però potser que li cal un bypass, sí. Potser li caldria un bypass a Premià, no? Una vàlvula d'obertura, una vàlvula diferent, més espais verds, per això que dèiem abans, del tema de la urbanització, més espais verds, més equipaments, més espais per a aquests col·lectius, per a aquestes xarxes, més polítiques socials aplicades realment, no? I portades a terme realment, més política transversal de gènere. Bé, moltes coses. Per tant, li cal un bypass important a Premià. Marta Solans acaba d'ingressar a Premià de Mar a la UCI i com a tal veurem com fa coses al diagnòstic però després la intervenció. Quins remeis, per tant, actuacions, solucions sobre diferents aspectes que anirem comentant, perquè a la UCI els hem entrat a Premià sencer, però anem-lo a disseccionar una mica. Anem a buscar tot el que són les seves àrees. Habitatge, per exemple. Habitatge assequible, pisos turístics, pisos buits. Bé, habitatge... Seria el diagnòstic, eh? O sigui, ara ja tenim el diagnòstic que és fatal. Sí, fatal. A partir d'aquí, quina teràpia faríem perquè això no es pogués pal·liar? Sobre habitatge, evidentment, Premià necessita molts més pisos socials, molts més pisos d'emergència habitacional, perquè en tenim pocs, o quasi cap. És veritat que el cens de pisos buits és una cosa que hem reclamat des de Crida Premianenca i bé, allà està. Crec que si realment el féssim i poguéssim portar tot aquest cens de pisos buits i els poguéssim gestionar d'una manera més social pel poble, no ens caldria potser estar mirant d'urbanitzar altres, de fer pisos nous, que crec que a Premià no li calen. I, per tant, la política social de l'habitatge en aquest aspecte crec que és important i un remei que hauríem de, com a remei, hauríem d'aplicar. Per tant, no ets partidari de crear més habitatge perquè hi hagi habitatge social, sinó que es busqui habitatge ja construït per reconvertir-lo a social.
sí, la segona opció, però sí, també la primera, si realment els pisos buits no fossin suficients, no? Clar, no sabem. O sigui, el cens de pisos buits, actualment, quants n'hi ha a Premià? No ho sabem, no? Llavors, és com, fins que no sapiguem de què disposem, no podrem saber si realment es poden construir més pisos per habitatge social, que sí que calen, evidentment. Sí que calen. Pisos de lloguer social, pisos d'emergència habitacional en calen. I si s'han de construir, evidentment. Aquesta serà la primera pregunta que vostè intentarà de solucionar. Quants habitatges hi ha lliures, no? Per exemple. Doncs ja en farem. A nivell d'educació, del mapa escolar, d'aquesta segona escola bressol, de l'edifici de Mar Nova, passem-hi també una mica al fonendo. Bé, bueno, des de Crida Premialenca sempre hem apostat per tot a escola pública de qualitat i en català, i bé, la segona bressol és una necessitat d'aquest poble, o sigui, no pot ser que un Premià de 30.000 habitants tingui una única escola bressol, és una necessitat, evidentment. Tot el tema de la Mar Nova, home, doncs també, evidentment, estan en barracons des de fa molt de temps, fa molt de temps que reclamen un edifici com cal, i és una necessitat que s'ha de cobrir en les dues coses, no? Ja sé que vostès funcionen molt assembleàriament i, per tant, representen aquella assemblea a la qual es decideixen totes les coses. Jo li estic demanant a nivell personal, Sí. Però de tota manera sabem que totes aquestes opinions personals de la Marta Solà són opinions com a persona i que, evidentment, doncs, també tot això es posa a nivell assembleari. Ho dic perquè no ho expressi de la millor manera possible, tot i que una assemblea doncs, pot matitzar algunes de les seves afirmacions. Parlem d'urbanisme. Vostè ha parlat una mica així com de manera molt transversal de metal·logènia, de les Hortes de Ponent, de Can Sant Pere. Vostè es va estrenar parlant de Can Sant Pere en el primer ple. Sí. Sí, és veritat. Em vaig estrenar amb la plataforma que va presentar la iniciativa per l'expropiació de Can Sant Pere i altres peticions. Bé, és una cosa que sempre he defensat, tant com a Marta Solà com des de Crida Premianenca. Expropiem Can Sant Pere, fem-hi un edifici on es puguin gestionar col·lectius, entitats, associacions, xarxes, i que hi hagi un gran espai de zona verda. I és així, i l'expropiació és sí o sí perquè hi ha un termini legal. Està en marxa, Sí, ja està en marxa i és el que s'ha de fer, o sigui, hi ha un termini legal que s'ha de complir, es farà i ja està. Per tant, si està en marxa, l'única cosa que hi havia era un condicional que es posava en el darrer ple, l'alcalde que deia... Bueno, l'alcalde va posar com a condicionant que Can Sant Pere deixés d'estar ocupat per la gent que està fent una gran feina allà dins, que és gent que porta molts anys treballant a dins de Can Sant Pere, portant a terme activitats i cobrint necessitats que segurament des de l'Ajuntament no s'han pogut cobrir, i llavors gent que està fent allà una feina col·lectiva i de comunitat i donant sortida a moltes necessitats de la població de Premià de Mar. Aquest condicionant, és un condicionant que ja vaig respondre al seu moment a l'alcalde, que no em semblava ni que la plataforma l'hagués d'assumir, i si algú ha d'assumir el fet de que per expropiar no hi hagi gent a dins de Can Sant Pere o no hi hagi moviment a dins de Can Sant Pere, és una negociació que haurà d'engegar l'Ajuntament, el grup de govern. Per tant, aquest seria el moment en què estem, no? Sobre Can Sant Pere, tenim l'expropiació damunt la taula i a partir d'aquí... Tenim l'expropiació damunt la taula, tenim el pressupost que està ficat a dins dels pressupostos que es van aprovar i s'ha de tirar endavant, clar, lògicament. Metal·logènia. Bé, Metal·logènia és un espai que també es podria dedicar a moltes altres coses que no fos urbanitzar, no? Però, tampoc no sé, és com totes les altres parcel·les al final que hi ha a Premià que no hauria de ser cap... No n'hi ha tantes. Estan les Hortes de Ponent, sempre veiem voltes allà mateix, Metal·logènia, Transmesa... Sí, correcte, però són parcel·les grans, són parcel·les que si continuem edificant o continuem destinades a l'especulació urbanística al final, cedides a constructors, ens quedem sense molts espais a Premià, no?
que no en tenim gaires, que ja hem dit abans que vivim apilats uns sobre els altres, no? I per tant, jo totes aquestes parcel·les posaria una mica a dins Home, del mateix dèiem sac. que hi havia una alta densitat, no? Que visquéssim els uns sobre els Vale, altres. bueno, doncs hi ha una altra densitat. Regidora, ocupació, activitat econòmica, promoció del comerç... Bé, sempre promoció del comerç, sempre política econòmica social, que s'hauria de tirar endavant, que bueno, doncs els serveis socials des de l'Ajuntament, ajuda al comerç, per suposat. Crec que durant aquesta pandèmia, doncs, a part de molta gent, els comerços també ho han passat molt malament, hi ha molts que han hagut de tancar, i bé, crec que són unes prioritats ara mateix en els moments que vivim, ara ja no, però els que han viscut, que s'haurien d'abordar. Li ha canviat la manera de veure, no premiar, sinó gairebé la vida, aquesta pandèmia, aquest temps que hem portat aquests 2 anys gairebé d'una vida condicional de vegades, no? Perquè hi havia tota la condició de que ens diran com ho hem de fer i com ho hem d'aplicar. No? Jo crec que a tothom li ha canviat una mica a la visió de la vida, no?, durant aquesta pandèmia. O sigui, crec que poques persones de les que conec o de les que estem aquí doncs han passat una situació com aquesta, bueno, cap, no? Però bueno, ara potser recordava la meva àvia el temps de la guerra, però bueno, no es pot ser el mateix, però bueno, que com a pandèmia doncs és la primera vegada, evidentment, que vivim una cosa així, que ens diuen que hem d'estar confinats a casa, no? Al principi, clar, era una cosa com sortir al carrer, era com terrorífic, no? I jo crec que això ens ha afectat a totes, o sigui, ens ha afectat a nivell emocional, ens ha afectat a nivell psicològic, ens ha afectat a nivell de tot, no? De contactes, d'acció social, de tot, a la nostra vida en general, no? Què hi aportarà en perspectiva de gènere a la seva regidoria? Bé, la perspectiva de gènere crec que hauria de ser una feina dins de l'Ajuntament. Jo, que estic dins del moviment social feminista aquí a Premià, l'Assemblea Feminista, sempre ho he vist així. O sigui, crec que les polítiques de gènere haurien de ser transversals en tots els sentits i a tots els aspectes. Ens agradaria aportar moltes coses, començant des de la creació real de la Casa de la Dona, o sigui, que realment sigui una Casa de la Dona. Ara no ho acaba de ser o com? Bueno, el sentit general de Casa de la Dona no és només que hi hagi un CIAT, que ara està i és fantàstic, és un servei que ha de funcionar, lògicament, però bueno, entenem des de Crida que la Casa de la Dona hauria de ser molt més, no? Hauria de donar solucions i hauria de donar recolzament a les dones en molts àmbits de la seva vida, no? Ja sigui sanitari, ja sigui a nivell cultural, ja sigui a nivell emocional, o sigui, algo més gran, algo més casa de la dona, no? En general. Llavors, començant per aquí, crear moltes més suports, no? I recolzaments a partir de la Casa de la Dona. I tot l'altre fer, o sigui, les polítiques transversals de gènere són importantíssimes i treballarem. Aquí la seva formació i també el seu exercici professional li pot ajudar-hi, no? A col·laborar amb aquest... Sí, per desgràcia, perquè crec que jutjats com el meu no haurien d'existir. Llavors, a mi m'agrada molt la meva feina, però crec que no haurien d'existir. Però vostè veu els malalts i, per tant, llavors hi pot haver les teràpies prèvies, no? Sí. Llavors, clar, des de la meva visió laboral, evidentment, em trobo amb dones maltractades cada dia i llavors sí que estem molt en contacte en serveis socials, amb cases d'acollida, amb el suport a la víctima. Llavors, per tant, aquí la profilaxi és que tinguem una millor educació, siguem tots molt més conscients. Per tant, aquí sí que és una activitat que s'ha de fer i s'ha de potenciar, sobretot des de les institucions, no entenc? Sí, sobretot des de les institucions s'ha de potenciar aquesta educació en clau de gènere perquè és molt important, o sigui, perquè realment jo entenc que, bueno, i avui parlàvem amb una companya de feina, no?, que nosaltres veiem a dins del jutjat, no?, després ho expliques una mica fora i és com que la gent et mira dient, però cada dia teniu guàrdia i cada dia teniu coses així, no pot ser que hi hagi tanta... Sí que hi ha tanta violència sobre la dona, sí que hi ha tanta violència. No? Tot això s'ha de pagar. Finances, com... Vale, no és el meu tema fora, finances, no sé com... Diu, farem, deixarem, allò ho comprarem, però com ho farem?
O quina visió en teniu de... Bueno, suposo que ho farem des d'uns pressupostos que fossin... Bueno, pues que hi haguessin moltes més polítiques socials, molts més diners destinats a això, no? Que al final aquesta educació en clau de gènere o aquestes polítiques socials per habitatge d'emergència o per tenir un CAP en condicions, bueno, pues al final perquè totes les veïnes de Premià puguin tenir una igualtat d'oportunitats en tots els sentits, pues és el que crec que en un ajuntament és l'eina, no?, al final. Però això vol dir pujar impostos o que hi hagi una bona recaptació, dic jo, no? Vull dir... Bé, això ja no t'ho sé contestar, però, bueno, a veure, jo no sé si el que cal és pujar impostos. Segurament amb una revisió de pressupost veuríem que potser no cal, o potser els impostos haurien de ser per les rentes més altes i no per les rentes més baixes, no? I no que tot fos igual. Bueno, en aquest sentit, crec que hauria de ser el més just. Vostè és jove, és culta, per tant, cultura i joventut. Sí, cultura i joventut. Cultura i joventut. Bé, des de la cultura crec que a Premià li falten moltes coses, no? Portem 2 anys, jo que estic també a la Comissió de Pirates i Premianenc, doncs, bueno, portem 2 anys que la festa major doncs, no existeix o pràcticament no existeix. Aquest últim any hem pogut fer alguna coseta i bueno, alguna cosa hem pogut fer. Però bé, crec que a Premià què li falta? Li falten moltes coses. Li falta una programació cultural anual, bona. Li falta més presència al carrer de la cultura. Li falta potser... bueno, espais d'expressió artística on bueno, les premianenques i els premianencs puguin expressar el seu art, no? Fotografia, pintura, música, no sé, falta un impuls en aquest sentit. Joventut? Joventut, jo ja no soc tan jove, però bueno, joventut. Bé, crec que va molt lligat, no? Crec que joventut ara amb Can Salomó, no? Estan allà instal·lat al centre de joventut, crec que se li hauria de donar un impuls també. Però bueno, penso que s'ha fet un gran avanç en això, no? El tenir un centre de joventut en allà fa que molts joves que estiguin ja no només en els caus, sinó també que puguin anar allà a demanar el que sigui, no? I a consultar coses. Potser s'hauria de fer més sovint, potser hauria d'haver-hi algú més permanentment, no sé, potser s'hauria de reestructurar. I bé, aquest any també hem tingut la Fira de la Joventut, no? Que va ser una proposta que vam fer des de Crida, que crec que va anar força bé, i bé, anar treballant en tot. Us torno al format test de continuar una frase. Vinga. Perquè tot això que expliqueu, per què el seu partit la representa per fer tot això? Per què Crida? Per què Crida per fer tot això que he dit? Per què esteu a Crida per fer tot això? Per què estic a Crida? Podríeu estar en un altre... Bueno, estic a Crida perquè per què Crida us representa? Bé, estic a Crida perquè primer, ideològicament, no cal dir, comparteixo les idees, perquè si no, no estaria, i perquè, doncs, per això, perquè surto dels moviments socials, surto de les entitats, de les associacions, això és el que m'ha fet entrar a Crida i això és el sistema que crec que m'agrada i em representa, no? El sistema assembleari, bueno, i totes les polítiques que estan en el programa i que realment és algo que hi crec. I per tant, com que hi crec, lluito per això i aquí estic. Senyora Solà, quant temps dedicarà a la regidoria? Doncs dedicaré tot el temps que calgui. O sigui, al final tinc la sort de tenir una feina, menys les setmanes que estic de guàrdia, però bueno, bàsicament que em permet tenir totes les tardes lliures i flexibilitat i per tant... Pensi que quan hi ha ple és fins a mitjanit, això, Sí, això ja ho he vist, sí, ja ho he comprovat. No sé si tenen intenció de modular-ho una mica. Perquè... Bueno, estaria bé, sí, que no duressin 6 hores, però bueno, això ja ho mirarem. Però sí, li dedicaré això al temps que faci falta, o sigui, treballar pel poble i per la gent del poble i el temps que calgui. O sigui, jo sempre tindré, dic la porta oberta, però bueno, el telèfon obert o la mà estesa pel carrer a tot
el veí veïna que vulgui venir a dir-me qualsevol cosa, no? Igual que tots els representants de Crida Premianenca. I bueno, farem el que podem. Regidora, moltíssimes gràcies per haver estat a Ràdio Premià de Mar. No serà la primera vegada ni l'última que estarem amb aquest contacte directe al 95.2 de la freqüència modulada, que ens podrem escoltar, que ens podrem anar veient, perquè, en definitiva, el que cal fer i el que demana la població, i nosaltres estem amb aquesta voluntat de servei públic al servei dels ciutadans i ciutadanes de Premià de Mar, i que regidors i regidores que en subroguen el poder d'aquestes persones doncs es puguin explicar. Per tant, moltíssimes gràcies, molta sort en aquesta legislatura. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies.